iPhone 14 i iPhone 14 Pro. Millor càmera, més ràpid... Però realment val la pena el canvi? Anem a comparar-lo amb l'iPhone 13, el seu predecessor. Aquí el tenim, l'iPhone 13 Pro Max. Aparentment el disseny és super similar, simplement ha canviat que les càmeres són una mica més gruixudes i que el botó de desbloqueig està una miqueta més avall per tal que les fundes del mòbil anterior no ens serveixin en aquest, però vaja. Aquest en concret, com podeu veure, és el color negre i a la mínima que poses el dit ja queda marcat. Crec sincerament que aquesta és l'actualització més discreta que ha fet Apple en un iPhone, però és que també hem arribat a un punt en què sí, anirà més ràpid, tindrà millor càmera, però és que tampoc li pots posar gaire cosa més. On sí que potser trobem una novetat interessant és en la Dynamic Island, que és aquesta illeta que tenim aquí dalt que han posat en els iPhone 14 Pro. L'iPhone 14 no. La Dynamic Island canvia segons el que està passant a l'iPhone. En aquest cas, si tenim música reproduint i llisquem cap amunt, se'ns en va cap aquí dalt, la coberta de l'àlbum i una petita animació de música. Si mantenim apretat, surten els controls i si cliquem, tornem a l'aplicació. També funciona amb Spotify. També funciona, per exemple, si posem un temporitzador. Si llisquem cap amunt, aquí el tenim. Però vaja, aquesta no és l'única novetat de l'iPhone. També tenim el que, per fi, ja era hora, l'Always On Display, que és que la pantalla sempre es quedi encesa quan bloqueges el telèfon. Com podeu veure, el que fa és agafar el teu fons de pantalla, l'atenua i deixa l'hora, temporitzador i els widgets d'iOS 16. Pel meu gust, l'Always On Display és massa brillant, arriba a molestar una mica, però vaja, quan poses el mode dormir o quan portes el mòbil a la butxaca, la pantalla s'apaga. Amb tot això, Apple ens promet una hora més de bateria i és que inclús tenint una bateria una mica més petita amb el nou xip, l'A16 Bionic, m'encanten aquests noms que li posa Apple als seus processadors, al ser més eficient energèticament parlant, doncs fa que gasti menys bateria i aguanti més. Porto 4 dies utilitzant-lo i no he notat que vagi millor la bateria, tampoc he notat que vagi pitjor. Ara bé, on realment la cosa es posa interessant és amb la càmera, i és que incorpora aquesta vegada un nou sensor de 48 megapíxels. Fins ara n'havíem tingut 12, i un sensor un 65% més gran. Que això què significa? Doncs que les fotos tindran més llum, millor detall i millor color. O com a mínim això és el que ens diu la teoria, però hem sortit a comprovar-ho. Per començar, amb la prova de fotografia, aquí tenim directament enfocant el sol. A la dreta, iPhone 13 Pro Max, a l'esquerra, iPhone 14 Pro Max. No hi ha gaire millora, simplement si ens fixem una mica en el detall del terra, en el 14 Pro Max es veu més definit. Pel que fa al mode retrat, a la dreta, el color és una mica més saturat, potser és una mica més irreal, en canvi a l'esquerra, una mica més real. En aquesta altra fotografia podem veure com els colors del terra són una mica més càlids i en general la vegetació es veu una mica millor. Passem al vídeo. Pràcticament igual. A l'esquerra, l'iPhone 14 Pro Max es veu lleugerament millor gràcies al sensor més gran, però res a destacar. Si passem a l'objectiu de 3 augments, és curiós com aquí l'iPhone 14 té més problemes. Fixeu-vos en el fons, en els arbres, que es veuen una mica més així com grisos. Ara bé, on sí s'ha millorat és amb l'estabilització, i és que l'iPhone 14 estrena el mode acció. Com podeu comprovar, la càmera de l'iPhone 14 sembla que vagi en línia recta i la de l'iPhone 13 no. El mode cinemàtic ha millorat una miqueta, tampoc res a destacar, els colors són una mica més realistes, però res més. I pel que fa a la càmera frontal també tenim una millora, el sensor també és una mica més gran i en general podem notar com la pell es veu una mica millor. O pitjor, perquè es veuen els defectes. Però vaja, res més a destacar. El mode macro, que utilitza l'ultra gran angular, també ha millorat. Aquest sí que sí, es veu millor color, més càlid, més realista, i en general mireu aquesta flor, que bonica en l'iPhone 14. El que sí que realment m'ha sorprès, i ara ho veureu, és el vídeo en situacions extremes, sortint d'un túnel cap a una zona molt il·luminada. Fixeu-vos com l'iPhone 13 té molts problemes per enfocar la zona més il·luminada i l'iPhone 14, doncs mira, ja es comença a veure el cel inclús de color blau. I és que Apple ens ha promès realment millores amb escenes de poca llum. Així que en resum, l'iPhone 14 Pro és un molt bon telèfon, és un passet més,
no és una gran evolució, així que si tens un iPhone 13 Pro, no canvis. No val la pena, a no ser que siguis milionari o siguis un friki, com jo. Com jo, lo de friki, lo de milionari ja m'agradaria. En tot cas, te'l recomanaria si tens un iPhone 11 o anterior. Aleshores sí que notaries bastant canvi en tots els aspectes. Haurem d'esperar un any més a veure què tal l'iPhone 15.